Hi ha dies que et preguntes si la teva vida és miserable. A vegades l'apatia et consumeix. D'altres, una força visceral et fa sentir que l'única sortida és escapar. Però per marxar on? I per fugir de què? De veritat, allò que ens atormenta no ens perseguirà allà on anem? No sé si és cosa meva o potser m'ha trasbalsat llegir el fucking New York de la Laura Calzada, una memoir dels 4 anys que la periodista va viure lluny de casa. Va marxar als 23 amb una maleta plena d'inseguretats, dolor i ràbia. Un pare, estrella de la televisió, però absent a casa. Una mare que no sap cuidar-la i unes ganes salvatges de viure, oblidar i ser estimada. Només arribar a Nova York, un cotxe de policia l'atropella i es passa la meitat del llibre esperant una indemnització de més de $200.000. Mentre els diners no arriben, l'angoixa la fa buscar sense contemplacions homes que l'acullin, grans dosis de sexe compulsiu, drogues i alcohol, i el record de la calidesa familiar que acaba trobant en els que des d'aleshores sempre seran els seus pares americans. Però les llums s'encenen de sobte, la festa s'ha acabat, i farta d'escapar-se, la Laura torna a casa on hi escriurà la crònica dels seus límits a la gran ciutat. 5 anys després em cita al barri del Coll, a Barcelona, des d'on hi ha escrit la seva primera novel·la i on comença el primer episodi de Fata Morgana. Va ser tot una al·lucinació o un miratge? ¡Fata Morgana! ¡Fata Morgana! ¡Fata Morgana! ¡Fata Morgana! Hola, Laura! Bueno. Com estàs? Gemma, Que guapa! no tinc veu. M'està agradant molt el moment parisenc. Bueno, Parisenc al Coll, m'agrada molt. és que hem d'emular els nostres ídols. Clar. Som al meu barri Sí. i he decidit que ara podríem anar a veure una casa que és molt bonica, a veure si ens l'obren. Val. Això és molt fucking New York, no? Anar de casa en casa a veure si ens l'obren. Sí, exacte, anar. Si fóssim a Nova York, ja seria la teva nova casa, un nou capítol. Sí. Mira quin cel. Jo crec que Déu era un irreverent, com jo. Home, això espero, si no, quin avorriment, no? Quan fa que vius al Coll? Maria Mullerat. Des de que vaig tornar a Nova York, vaig estar 5 mesos a casa dels meus avis a Sabadell, els meus estimats avis. Mira, nena, aquest edifici que estan fent. El senyor vigila que no caigui, Que va ploure ahir? Sí, clar, com que tu eres a TV3. A TV3 ni plou ni neva. No em vas adonar. Clar. Oh, però mira quin sol que està sortint ara. Ah, per cert, aquest és el flat iron del Coll. És que ja veuràs. Mira, Ojo, jo no t'enganyo. El flat iron del Coll. Això És magnífic, això. Ho va veure ma mare i va dir, és el flat iron del Coll. La mare és la millor. I també diu que visca al Montmartre de Barcelona. Una mica sí, no? Uah, He pujat moltes escales per arribar a tu. T'has equivocat de sortida, perquè no preguntes abans d'anar als llocs. Ojo, Laura. Ojo, que et tornen a atropellar i a veure si cobrem. Aquí no et paguen, tio. Mira, veus, és aquest. Amb això Central Park West. Sí. Ai, a veure. Ostres, molt bé, sembla el TV Club una mica. Però has vist que bonic amb el trencadís. Mira, nena. Ostres, vistes, I allà, bueno, amb aquest cel tan clar avui, el Tibidabo... Mira aquesta casa, fillet. Aquesta és la casa groga que em vols portar? Sí. Jo no sé res. Només... Jo no sé, jo no sé que no sé nada. Bueno, sembla prou bonica, no? Ara em mataran quan em vegin amb el vídeo, potser hauré de He parar-ho. sentit un gos. Posa't darrere meu. Què tal? Com estàs? Què tal? Soc veïna d'aquí del Coll i m'estan fent una entrevista, no se't veu, està allà la noia. I llavors, bueno, he provat un llibre, tota la pel·lícula, soc molt fan d'això, jo vic al carrer Tirso, i dic, diu, fem una ruta pel Coll, i dic, anem a trucar a aquella casa. Entenc que deus estar treballant, però potser pots fer res, molt ràpid. Seria maco. Mira, ets molt agraïda. No sé com està, Hola, sí. com et dius? Laia. Bueno, quina casa més bonica, no? Uau. Tenia tantes ganes de veure-la. Laia, tens 3 gats. No, en tinc 2. Escolta'm, i de què et dediques? Som arquitectes. Tu i la teva parella? Sí. Es pot mirar? Sí. Vale. Vine. Però ja marxem, Tia, no ens moltes volem gràcies. molestar. Bueno, molt bonic.
Moltes gràcies, Has pogut Laia, entrar, t'agraeixo Laura, molt. en aquesta casa. El coll és lo más. T'agraeixo molt l'hospitalitat. Sí. Felicitats. Aquí hi ha una residència que també és molt important entrar-hi, un dia hi entrarem també, perquè acompanyar la gent gran és un dels deures de la humanitat. Tu vas acompanyar, no?, bastant als pares americans. És així, és efectivament així. Ells em van acompanyar a mi, és un intercanvi, saps això que parlen de l'intercanvi generacional? Jo vaig poder veure la Marlina a l'hospital quan vaig entrar a la sala, a l'habitació, va fer la meva nena, my girl, my girl. No tenia cabell, Va tenir un càncer. tenia un càncer de pàncreas, que és fulminant en 6 mesos. Però li vaig poder rentar les dentetes, amb aquella cosa que et donen un palet. Li vaig posar la seva cançó dels The Beach Boys. La invoquem aquí. I sí, al cap d'uns dies va morir. Ara mira aquesta pujada, Gemma. Aquesta pujada ens porta, ens mena al mirador de Joan Sales. No hi he estat mai. Doncs ara hi estaràs. La Marlene sabia que estaves escrivint el llibre? No. Però sí que sabia que un dia em mirarien. Mira, el mar. Uau, està preciós avui, En aquestes escales m'hi havia assegut molt trista alguna vegada. I ara ets feliç vivint a Barcelona? Aquesta pregunta em fa molta gràcia perquè realment hi he pensat molt, que sí, que ara sóc feliç a Barcelona, que és la meva ciutat, però perquè, clar, ara és com... Ara és molt divertit, ara cada dia és una festa. I Barcelona és la millor ciutat del món, sisplau, és que no sé per què m'enfoques a mi. Saps què podem fer ara? Què? Em pots portar a algun lloc que hi tinguis com una connexió forta des de petita, què et sembla? Uau! Això, tia, seria... O sigui, hi ha molts llocs, perquè, a veure, fa 35 anys que aquesta és la meva ciutat. I no sóc una persona, precisament, que es quedi sense moure's. Hauríem d'anar a Sarrià, al Tomàs i així, però també ens queda una mica més a prop al Jardi, al Jardineto. Jesús! Mentre hi hagi Jesús, no hi haurà un problema. Deixem passar aquest senyor. Sí, deixem. El casco és una merda. Nena, com que són 1:15 i crec que encara no està obert el jardí, vols que t'ensenyi la porta de l'antiga consulta del doctor Macho? Si us plau, fes un recordatori per això. Qui és el doctor Macho? A veure. Vale, doctor Macho és un dels psiquiatres que... Se m'ha enganxat. Bueno. Al meu llibre, Fucking New York, hi ha una part bastant substancial, i segons com ho miris tot el llibre, en la qual parlo de malaltia mental, la pròpia. I surt el doctor Macho, que és un psiquiatre molt bo, per mi el millor, i també surt la doctora Lyons, que estava al Bellevue Hospital. Que és quan t'ingressen. És quan m'ingressen. Aquell moment estic en un... Jo crec que és un atac d'ansietat molt agut. La gent té molta pressa. Molt poca paciència. I s'ha de saber que homme pressé est déjà mort.
Què vol dir això? Home, amb pressa ja està mort. A veure, recapitulem. En el llibre parles molt de salut mental. Parlo de salut I hi ha mental. converses que t'he de dir que són molt interessants. Amb la psiquiatra Lyons, per exemple, jo crec que és clau aquell capítol per entendre tot, no? Per entendre la teva escapada, la teva... Vull dir... M'agrada molt que pensis això, perquè és molt encertat pensar que aquella conversa amb la Lyons, mira, era aquí, jo crec. Aquí és l'altre psiquiatre de Barcelona. Sí, però crec que ara, bueno, crec no, s'ha canviat, vale? Ara ja no està aquí, ara està al carrer Balmes, però crec que era aquesta porteria. El doctor Macho, disculpi, vostè treballa aquí? No. Ara l'última vegada ha sigut aquest maig, quan vaig deixar de veure, el vaig anar a veure i em va dir, Laura, deixa de veure. Mira, aniré aquí, em sembla, al Cruïlla aquest a veure el Marc Serrats. Qui és el Marc Serrats? Uau, un humorista que... Treballa aquí? Amore, Cruïlla Comèdia. Ah, hòstia, és que no... És que vas molt ràpida, o sigui, el meu cervell va tan més lent. Pensava que anàvem a picar una altra casa. No, però... Aquest restaurant també havia vingut molt. Abans no es deia Patrón, abans es deia... Em sembla que això era el Cangrejo Loco, que ara està en un altre lloc, amb la meva mami i la meva germana, i ens fèiem... O sigui, hi havia un... Buah, és que tu no saps. Aquí hi havia un bufet que agafàvem els cargols de mar, saps? Que ens encanten a mi i a la meva mare, i... Buah, veníem aquí a menjar cargols de mar, saps? Era molt així la meva mare, em diu... No sé, són les 4 de la tarda, anem a dinar ara, saps? A menjar cargols de mar, doncs molt bé. Pues claro, de esos lodos vienen esos polvos, o de esos polvos, com és la frase? En català seria els testos s'assemblen a les rolles. La teva mare s'ha llegit el llibre o no? No. No, tu, els meus pares són molt poc generosos. Potser li fa por que hi trobarà. Sí. Jo crec que no... Que dius coses fruit del moment, com de nena enfadada amb la mare, però dius coses molt maques també d'ella. O sigui que crec que potser és millor que se'l llegeixi que no que s'imagini coses, saps? Perquè sempre els periodistes trauran el pitjor, però jo crec que dius coses molt maques. Tens la raó, i per això ella ha sigut molt injusta, ara, de moment, però perquè ja és el seu tarannà, que només ha dit, estàs tirant merdes, m'estàs dient pestes de mi, m'estàs deixant com una merda, i dic, jo crec que tu dic, mare, no és veritat. Tu estàs fent un retrat de com et senties tu en aquell moment, no vol dir que tu pensis això, no? En aquest moment, o sí? Bueno, jo els escric bastant bé, un i l'altre. A la mare l'escric molt bé, m'hi recreu. El pare, en realitat, no el descric. Veus que maco hem arribat al tema aquest sense voler-ho. Ui, a l'infern, clar, anem a l'infern. A la mare la descrius millor, és veritat. Li trobes més els blancs, els negres, els grisos, no? El meu pare... Ara, esperem a travessar, si et sembla. Sí, parlem-ne al jardineto, si vols. No, a mi m'agrada parlar així. És que, mira quin home més elegant. S'ha parat? Segur que era espanyol. Perquè era tan sèrio. Bueno, els catalans també són serios. No, però s'ha parat com... Al llibre hi ha un moment que dic... Com ens neguem les malalties mentals? O com ens neguem quan el que estimem està malalt? Aquesta senyora la conec. Usted es la vecina de mi casa. ¿Cómo? ¿Quién eres? No me acuerdo. La que vive en tercera segunda. Usted vive abajo. Sí. La Laura. No te había reconocido. ¿Cómo? Me están haciendo una entrevista porque... Hola. Es que he sacado un libro. Ah, sí. vale. Ahí en tu casa alguna de tus niñas seguro que lee en catalán. Claro, la Pues Caro, mi hija. la K, pues sí. Que lo compre. Dile, la niña del tercero segunda ha escrito un libro. Ah, vale. ¿Para dónde vas a trabajar? Sí, me voy para allá, para Diagonal, por Maciá, por ahí. ¿Para Francesc Maciá? Exacto. ¿Qué trabajas en una casa? Sí. Ya me explicarás un día. Vale. Chao. Adiós. Una veïna. Del coll? Sí. Del meu edifici. Ah, jo visc al barri gros. treballador. Mira, un llibre. Increïble. Això que acaba de passar és una senyal, diríem? Així és la meva vida, m'entens? M'agradaria, Gemma, que ho entenguis
Catalunya. La meva vida és trobar-me una veïna del meu edifici, seguir caminant i trobar-me un llibre de Nova York a sobre una escombraria. És increïble. La meva vida és aquesta. Gràcies, doctor Macho, per salvar-me. Ara hauré de portar aquest totxo tot arreu, però ho faré. La mare, llavors, les malalties, ens ho neguem molt quan la persona que estimem, sigui la parella, el pare, la mare, el germà, el cosí, una persona que estimis, ens neguem molt. No volem veure de vegades que està malalta aquesta persona. És molt fort el que fem amb la malaltia mental, perquè bé que quan una persona té un càncer i fem tot el que està a les nostres mans per curar, i amb la malaltia mental de vegades o la tapem o la minimitzem. Si això és una epidèmia, hauria de ser gratuït curar aquestes coses. I no és així. Vale, el jardí està tancat, però ara l'obriran. Però, mira. Oh, Nova York. Oh, Brooklyn! Trobes a faltar Nova York? Les pedres no. La gent. Les pedres no, la gent. Mira. Ostres, que xulo, eh? Quin regal que ens ha fet la vida. El jardí obren a 2:45, d'acord? Però com que em coneixen, han fet aquesta excepció. Ens estan obrint. Molt bé, Laura, molt bé. Vaig ajustar la porta. Gracias. Vostè és el que em fa la pasta? No, es el que frega. El que hace la pasta está dentro. Passa. L'Àngel. Doncs, Gemma, és que ara estan fent la mise en place. Això tothom està... Doncs és com t'explicava abans, que el tema de la mise en place, per mi, jo ho veig, bueno, com que veig tota la vida com una pel·lícula, com una obra de teatre, és com el moment aquest abans d'entrar en escena, de que comenci la festa i doncs preparen i cada un té la seva funció. No? L'Àlex fa una cosa, l'Àngel una altra, aquests d'aquí darrere no sé què fan. Fa molts anys vaig entrar en aquesta cuina, bueno, ara potser no queda molt bé dir-ho, però vaig obrir una nevera i vaig menjar una cosa aquí a dins. Sí que el que t'he preguntat abans de si el morro venia d'estar fora de casa ha quedat clar que no. No, però podem seguir mantenint el tema de l'edat. A mesura que ens anem fent grans... Jo et parlava de que ens fa més mandra fer les coses, però en aquest cas, per exemple, colar-se en un lloc i... Jo crec que això ho seguiré fent fins i tot quan tingui 80 anys, perquè és el meu caràcter. Sí. Escolta, jo quan et llegia pensava, parlant de tot això, del morro i de ser jove i quan t'atreveixes a fer més coses, si tot el que anaves vivint era una mica una carambola de la vida, com coses que t'anaven venint, o si realment et forçaves una mica per tenir la millor història possible i fer el millor llibre possible. No pensava en el que escriuria cada dia, però sí que és aquesta mescla del que has dit, de la carambola, d'anar fent i anar-te trobant coses, com per exemple... Jo tinc aquest caràcter i aquesta manera de viure, d'estar sempre amb els ulls oberts i veure on vindrà la pròxima oportunitat pel que sigui. És a dir, aquest llibrot que ens hem trobat, ens l'hem trobat doncs perquè per això, perquè estic amb els ulls oberts mirant per tot el que passa i totes les persones i tot el moviment, tots els objectes, tot el que hi hagi al voltant. Jo deia, soc com una garsa, vaig a tot el que brilla, però en realitat vaig a tot el que brilla i a tot el que no brilla també, vaig a tot. I llavors és per aquesta manera que em passen tantes coses. Però sí també hi ha una part que totes les coses que vaig fer a Nova York, de les que criden més l'atenció, les que són més titular, es va prostituir i es va prendre crystal meth, que poden ser, jo crec, les dues més impactants. O potser també quan acabo dormint al Bellevue Hospital 2 nits, tot i que hi ha molta gent que li passa això, que ingressa a una planta de psiquiatria, però no ho explica. Però aquests highlights, diguéssim, sí que hi havia una part de dir
fins on podem arribar, per això el subtítol del llibre és Història dels meus límits, fins on podem arribar, fins on podem estirar, i també perquè jo sabia que hi havia una data de caducitat. Hi havia una data de caducitat. Si jo seguia fent la vida com l'estava fent a Nova York, jo no seria ara mateix aquí parlant amb tu. I on vas trobar el límit? O sigui, quan vas dir, bueno, ja està. Recollim cable. Desperem la taula. Desperem la taula. A veure, jo al llibre dic que m'hagués agradat provar l'heroïna, que és una cosa que no he fet mai, però no es va donar, potser... Bueno, la droga va ser el crystal meth. El límit va ser el crystal meth, en aquest sentit. Al llibre s'explica aquell fragment on parlo del mal viatge amb aquesta droga, allò va ser un límit. De fet, crec que ho poso, no? És el punt i a part amb les drogues fins que em passi el susto, perquè realment va ser... Et vas quedar dies fet una merda, no? Va ser horrorós. O sigui, un dia i mig plorant i sentint-me com que em volia morir, o sigui, que algú em dispari, i això et sortia per el que havies ingerit, que algú em dispari, i una setmana, clar, tota la culpa que et ve, i estava allà dient, vaya desgraciada, no? O sigui, què fas fent això? Jo tinc una cosa que li diuen hiperfrènia, o el doctor Macho em diu, vés a buscar rasgos de la personalitat del clúster B. I, bueno, doncs, molta impulsivitat, una activitat mental molt elevada. Bueno, és el que tu veus, que em deies, el dia tal, que mires aquí, que mires allà, que parles amb un, que parles amb l'altre. Bueno, per això no tinc veu, per això acabo exhaurida. Cada dia de Laura Calçada és així, eh? No. Hi ha dies més calmats. Sí, quan faig... Mira, aquí tenim la Lis. Mira la Lis, que guapa que és. Lis, hola. Lis, carinyo, podries donar un got d'aigua, sisplau? És que m'agrada aquesta pregunta perquè així em fas reflexionar amb els meus dies. I els dies de la Laura, que són dies frenètics. Com vas fer aquesta arqueologia perquè fos tan fidel a la realitat? Bueno, anant als e-mails, anant als correus electrònics, anant als whatsapps. A mi m'ha ajudat molt també la plataforma aquesta, l'Instagram, perquè tenia moltes fotografies que em podien recordar aquell dia, aquell moment. Sí, o sigui, anant a totes les... Que la nit que et prens crystal meth és potser el gran exemple d'aquesta arqueologia, no? Perquè potser no recordes molt, però sí que sembla que vas mirar les fotos que vas fer. Aquest moment que dius és que realment és el que ens ha passat amb el llibre, i és aquesta barreja de va passant sense planejar, i clar, però hi ha alguna cosa que és una documentació que està allà, sigui el telèfon, sigui una fotografia, un escrit. Per això jo sempre vaig amb la llibreta, perquè... I ara t'haig de confessar que des del 6 de setembre que estic escrivint molt poc. I mira, comença la música. Això ja s'obre ara. Nosaltres marxarem ara, que s'obre. Marxem quan comença aquesta festa, nosaltres ens anem a una altra festa. On no em portes a dinar? Bueno, jo he pensat que podríem anar a un restaurant que jo no hi he estat, però que fan menjar dominicà. Sisplau. Perquè, sisplau, hem de posar una mica de sazón. Qui no hagi llegit el llibre, hi ha molta obsessió amb els dominicans. És que els dominicanos són lo más. Què et va agafar amb l'Eduardito? Què et va agafar? Bueno, tot això en parlem a restaurant dominicà. Anem a veure si trobem un rabo de toro, perquè m'encanta el rabo de toro. Anem. Tia, doncs l'Eduardito era tan... Va, ara m'ho expliques. És lo más. Anem. És com perquè no em molesti tant, saps? Anirem a un lloc que es diu Paraíso VIP. Uah, tia, creus que és allò el Paraíso VIP? Molta pinta de que sí. Està molt tancat. No. Jo veig una reixa, tia. No em diguis això. És que això és molt dominicà, eh? Fan el que els hi surt de... Espera. Però tia! Diu que està obert!
Y al 101, que pone ya la bandera dominicana, o sea, también son... Anem a veure aquí què te dan. Tia, vine. És un club, jo crec. A ver, ¿qué lo que, hijos? ¿Qué lo que? Hola, ¿todo bien? Míralos a mis amigos, a mis panas dominicanos. Entra, Gemma. Es que me están haciendo una entrevista. La chica me viene espantada. A ver, papis y mami. Yo estoy buscando. Entra, Gemma. ¿qué tal? Que me la tengo asustada. Yo escribí un libro sobre Nueva York y los dominicanos. Entonces, había decidido venir para aquí porque yo leí que había... Bueno, salía que era bastante bueno el restaurante dominicano el VIP. ¿El VIP está close? No, está abierto. Yo he visto la reja. No. Te has confundido. Me confundí, pero está aquí, ¿no? No, gira, pega, recto y aquí mismo. ¿Ustedes son Te lleva prueba para allá. de Santo Domingo o de Monteculebra? No, bueno, más o menos, sí. Pues vamos, acompáñame. ¿Y la mami cómo se llama? Que me manda de comida. ¿Cómo te llamas? Amanda, ¿has visto la Amanda? Esto es Mall New York, Brooklyn. Venga. Vamos. Gracias. Chao. ¿Cómo te llamas tú? Yo Ángel. Joanny, gracias. Ángel. Ángel. Me encantan los ángeles. Oye, y a mí me sale del corazón hablarte en castellano, pero ¿y tú cómo lleves al catalán? El catalán es una lengua muy bonita, ¿eh, papi? Y el catalán, sí. Tú no lo parlas. No, porque yo tengo poco tiempo. ¿Cuán temps? 7 meses. Poco. Mira, nena, paraíso VIP. Pero cuando tú vayas a Dominicana te va a encantarte más. Es que yo aún no he estado en Dominicana. Yo solo he conocido los dominicanos de la ciudad de Nueva York y no son iguales que los de la isla, son diferentes. És que em vaig obsessionar amb l'Eduardito. És que jo ja ho he acabat detectant amb el temps i quan et passen aquestes passions acabes veient allò no era enamorament. A vegades quan ens obsessionem parla més de nosaltres que de qui ens estem obsessionant, no? Sí. Agafem un objecte i li tirem tota la merda. I és igual si es diu Eduardo o es diu Josep. Espera, que amb la boca plena no es parla. Me dijeron que iban a compartir. Sí, carinyo, sí. Arrosset blanc. Wow! No! Posa-la aquí, carinyo. Oh my god, alguna cosa... Vale. Visca els latinos, és que ho veus o no? O sea, és brutal. Cuídate por ahí, por estos caminos. Cuídate por los caminos. És una cosa increïble aquest menjar. Ell és un bandido, el fill. El pare li diu, cuídate por los caminos, i el fill li diu, yo sabes que soy un bandido. No, porque tú sabes que la gente allá, escúchame, oye, pero escúchame, la gente allá, toditos somos bandidos. No, sois tigres. No, tigres no. ¿A qué tú le llamas tigre? A un hombre... Es verdad, no todos son tigres. Tú tienes razón. A un hombre que vaya con las mujeres y que sea un... Para tú ser un tigre, tú no tienes... Tú lo que tienes que ser Un vivo. ¿Me entiendes? Pues esto un tigueras. Yo soy una veterana. No, tú sabes demasiado tú. Mira, fins i tot el fill riu. A mi, i ho he dit sempre, i ho poso al llibre, és... El dominicà viu al dia. Al dia, o sigui... Eso no es, Ángel. El dominicano vive al día. Y, o sea, vives la vida y no te preocupes hasta qué pasará dentro de un año. Pues yo qué sé qué pasará dentro de un año. No sé si saps això de mi, estimada amiga Gemma, no m'agraden gens els acomiadaments. Podem no acomiadar-nos. Acomiadem-nos fent-li un petó a l'Àngel. Ángel. Ángel, dame que te doy un abrazo. La entrevista. No tenía Ella solo problemas te va a traer. ¡Hago bromas! Por favor, no hay problema, tú sabes que no. ¿Pero qué es lo que? Bueno, tu marido. Aquesta és la situació. La mujer no le pega y no tiene que lo tiene. Pero no le pega porque... Dominicana a l'hospi. Brutal.